Akunsentaya Kantanivaya. Voldríem poder-me lluir i no sé com me diran. De tota la gent que hi ha, crec que ja som esperdit. I he passat gut de venir, només per sentir cantar el mallorquí i menorquí, i també el català, i la nostra bona guita, el tot el valencià. Pere a fer un salt de gloses a l'Ateneu i a la Brana, i encabat a la plaça Maragall hi haurà una exhibició de glosa menorquina. Vinga, fins ara. Thank you.
sembla extraordinari el tema que hi ha englosat d'un efecte culinari de Nil Bulli de l'Adrià. Domine, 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 domine.